Bueno, és un format molt atractiu perquè juguem tots contra tots i al final fem una final als dos primers i és un format molt maco perquè ja et dic, juguem tots contra tots i pels nanos és molt maco. I bueno, hem lluitat molt per arribar a aquesta final i a la final l'hem intentat disputar, però se'ns han acabat les forces però bueno, al final un 6-5 que crec que és just i ens anem a una sensació d'estar molt contents amb aquests nanos que són una passada. Bé, és un campionat on es veuen ja la progressió i el valor d'aquests esportistes. La majoria arriben al màxim nivell i crec que d'ell deduïm que hi surten habitualment jugadors que actualment estan competint a les màximes competicions, tant de la Hockey Liga espanyola o Primera Divisió espanyola, com inclús molts estan en aquest moment jugant a Itàlia, a Portugal, a Alemanya, a França, que són avui en dia les lligues que tenen el màxim, podria dir, exponent d'aquest esport arreu d'Europa.